A poques setmanes que es disputi el trofeu Comte de Godó de tenis, l'agutí Tomi Robredo ha confirmat que aquest serà el seu últim torneig com a tenista professional. Robredo va anunciar aquest dijous en un acte amb un sponsor d'aquest torneig ATP. Aquest 2022 Robredo complirà 40 anys i en les darreres temporades ha estat jugant tornejos al circuit Challenger, sempre que les lesions li han permès. Fa uns mesos Tomi Robredo ja va explicar al programa La Banqueta d'aquesta casa la seva intenció d'acabar la seva trajectòria esportiva professional aquest 2022 i que volia fer-ho a casa, a Barcelona, al Godó. Ens ho explicava poc després de ser pare. Òbviament, l'edat va passant, no? I llavors, per posar-te físicament en forma, no és el mateix amb 20 anys que amb quasi 40, no? Llavors, em costa molt més. La motivació també canvia molt, no? O sigui, tens altres prioritats i fa que sigui més difícil dedicar-li les 24 hores al dia en el tennis, no? Jo crec que la retirada serà l'any que ve al Godó. I l'any que ve, pues, el més segur és que ja fem un punt i final a la carrera esportiva. Però ja et dic, al final les prioritats canvien i així és la vida. Aquest any, precisament, ha jugat només dos partits. Ho va fer el Challenger de Monterrey, a Mèxic, on va arribar fins a la segona ronda. Robredo va arribar a ser, l'any 2006, número 5 del món i té 12 títols ATP a les seves vitrines, entre ells un Masters 1000, a més de 3 títols a la Copa Davis i 22 victòries amb jugadors top 10. Ara, el torneig barceloní, liderat per un bon amic d'en Tomi, el també extenista David Ferrer, li han concedit una de les invitacions perquè pugui fer els últims tocs com a tenista.